moment. Blaugranes, Aquest any podem, Mourinho, ens hi ajudarà. Mourinho, Quina ràbia que fa, la Lliga, la tenim al sac. la Copa, Caurà ben aviat, la Champions, l'haurem de suar. Mourinho, Per tu què hi haurà? mou res, No et deixarem res, mou res, perquè en volem res. mou res, Més queixant-te ves, mou res. i és que no dones per res. Oli Caite! Molt bé, molt és. Et quedaràs amb les ganes. Molt és. Blaugranes, Ja arriba el moment blaugranes, de fer un pas en ferm. merengues, Un altre any serà, Iniesta, la nena vol menjar. A veure qui ha escrit això. Nen directes a la perdició. va míster, Estigues tranquil, Era broma, m'agrada fer-me l'humil. mou res, No et deixarem res, mou res, perquè en volem res. mou res, Aquest portuguès, mou res, tots sabem com és. no et deixarem res, No res, perquè en volem res. no res, Aquest portuguès, no res. tots sabem com és. Mou res, No et deixarem res, no, no, res, no, perquè volem res. mou res, Deixarem portuguès, mou res, tots sabem com és. tots sabem com és. mou res. Hòstia, gràcies, paio! ¿Y eso por qué es? Es por si al final os tenéis que comer todo esto con patatas. Doncs a mi em sembla bon paio.